Avui hem celebrat l'últim ple ordinari de l'any, un dels plens més importants, ja que és el de pressupostos. Esquerra hem presentat dues mocions que no s'han aprovat, malauradament. Una moció perquè el nostre municipi pugui tenir un espai de suport i confort per a aquelles famílies que han perdut un fill durant la gestació, durant el naixement o les morts dels nounats fins als 28 dies de vida. Pensem que és un espai necessari en el municipi. La segona moció que han presentat ha estat per la recuperació històrica dels nostres rentadors municipals. En el nostre municipi tenim diferents rentadors que són un tresor per al nostre patrimoni, però que no s'estan posant en valor. La nostra proposta pretenia que es creés una comissió específica comptant amb els centres d'estudis del municipi per tal de poder rememorar, preservar i millorar aquest espai. I també amb l'objectiu de ser un reclam turístic, com tenen altres pobles del voltant. A nivell de pressupostos, nosaltres hem votat en contra perquè no estem d'acord amb la línia estratègica de l'equip de govern, que és la base per fer aquest pressupost. És un pressupost continuista, conservador i sense cap aposta decidida per al futur del nostre municipi. El PSC i Ciutadans no accepten cap proposta, ni les crítiques constructives, governant amb prepotència i sense cap actitud propositiva. Finalment, desitjar-vos que tingueu unes bones festes i, sobretot, molta, molta salut.